Sí, quan vaig anar aquí, les monges, com a principis de segle, el fragment més gran, llavors el papi i la mama ens van dir, bueno, si voleu fer alguna cosa a la vida, us portarem a un col·legi, a una acadèmia, que sapigueu més del que va. Que us fixeu més, jo volia ser infermera. Clar, com per ser infermera, mare de Déu, havia de fer el batxillerat, havia de fer tot. Va venir la guerra i què vam fer? Doncs mira, anar a col·legi, jo tenia 8 anys llavors, doncs anàvem a les monges, sí. He anat a les monges quan jo era petita, aquí a les Hermanes. Jo anava amb l'hermana Candelària. Això, a col·legi ja no podíem anar, anàvem a les cases barates. Tu no hi anaves a les cases barates? Sí, però no sé quina escola és, no me'n recordo, aquesta. Ho deia l'altre dia, no ho he sapigut. Si és de l'Escola Nacional, quan anàvem aquí a aquí a Can Cisteré, a la Doña Rosita. El col·legi era de la Generalitat i era un col·legi estupendo. Un mestre tenia 3 o 4 assignatures i t'ensenyaven música, t'ensenyaven ballet, jugàvem a bàsquet, jugàvem a futbol, tot. I uns mestres estupendos, allà et donaven el material, tot, vull dir, un col·legi estupendo. Va vindre la guerra, va continuar el col·legi, però llavors ja era diferent ja. I els mestres ja eren diferents. Sí, a les monges, sempre. Bueno, havia anat aquí a Can Rius, al temps de la guerra. Llavors, com que estava treballant tant, el senyor Joan de la Bequeria va dir aquesta nena no pot estar sense col·legi. I llavors em van pagar un any de col·legi a les monges. Al dematí o a la tarda, no tot el dia, això és tot el que tinc. I tot el que he après ha sigut voluntat meva de voler-me instruir jo mateixa. Perquè les monges no hi eren, perquè hi havia un refugi. I la mare deia, almenys si toquen les sirenes que puguis anar al refugi. I llavors d'aquí anàvem cada moment al refugi. I llavors al bombardeig. Tot el dia estàvem al refugi. Sí. Mira, ens despertem un dia, el dia 18 de juliol, que va començar la guerra, ens despertem i el papa diu, ui, diu, els quartels ja jaleo. I de fet va començar aquí els quartels de Sant Andreu, que es van revolucionar o es van... I llavors hi ha avions que voltaven, no? I llavors ja vam començar a dir metralladores, petardos i coses d'aquestes. I llavors ja vam dir que havia bombardejat no sé on, I llavors ja la guerra va començar i el meu pare, esclar, llavors ho molt. Sí, bueno, jo que tenia 7 anys, quan va vindre la guerra, doncs van fer un refugi a casa, quan venien a bombardejar, els meus pares els cridaven, va, baixeu, el refugi, i mig despullades, es posaven un paper el primer que agafaven, perquè pagaven els llums, i baixaven baix al refugi. I es feien posar un pal a la boca perquè deia que no, quan explotessin, que no es passés alguna cosa. Llavors tossien, molts no sortien, els refugis quedaven, perquè hi havia uns bancs, i els homes grans es quedaven al carrer mirant com passaven i tiraven les bombes. Diu, mira, ja venen a bombardejar, i bum, i sentien els avions. Doncs mira que jugàvem tota la canalla al carrer, deien, bueno, hasta després, perquè la nit tocaven les sirenes i ens trobàvem al refugi, com aquell que era un joc. Jugàvem al carrer, allò al vespre un rato, i llavors ens trobàvem allà. Al refugi, dormia amb uns sacs de pellofa, de blat de moro, havien fet com uns matalassos i dormíem allà. Clar, jo com es va esclatar la guerra tenia 5 anys. Doncs era un joc. I quan va venir la guerra, doncs en allà vam fer hi havia com uns refugis. I quan venien les sirenes, el meu pare sempre ens deia anem cap al refugi. I recordo que anant cap allà, doncs van començar a bombardejar. I a la meva mare, estireu-vos a terra, i encara sembla que senti a l'estómac la vibració de la terra. A partir d'aquell dia ja no vam anar més al refugi, perquè la meva mare no va voler, perquè va dir, si anant cap al refugi ens ametrallen, i llavors ens feia sortir de casa i posar-nos a sota les gàbies. De la guerra, me'n recordo quan va estallar la guerra, jo recordo molt bé quan venien a bombardejar, doncs encara me'n recordo que la nit més tràgica, anem a dir per mi, va ser la nit de Sant Jaume del 1938, i encara me'n recordo que no havíem estat mai a cap refugi. I quina casualitat que aquella nit vam anar al refugi.
perquè aquella nit, anem a dir, va ser una nit que van venir, anaven per Càlies Alta i després per la maquinista, perquè es veu que es veien coses de material de guerra i tal i qual, i clar, com que anem a dir, veu que les matemàtiques veu que no les tenien massa ben planificades i tal, on van rebre bastant va ser per aquí Santa Coloma. I la cosa és que anem a dir nosaltres, vam anar al refugi aquella nit, no sé per què ni per quan, vam anar al refugi i vam estar al refugi aquí al carrer Nou. Al carrer Nou, allà dintre hi havia un refugi, quan es va acabar el bombardeig van tocar les sirenes i tal, cada un cap a casa seva, arribem a casa i quina casualitat que si ens quedem aquell dia a la casa haguéssim rebut tots, perquè anem a dir les bombes que tiraven eren d'aquelles de metralla, saps? No sé com va ser això, si era de la guerra, quan van matar aquest el de Can Renom i tot devia ser d'això, del canvi de guerra, i el de Caluvet. Els Rojos, deia. El Joan em sembla que havia dit dels Rojos. Quan van entrar els Rojos, és quan el van matar. I aquests també devien ser igual, els Rojos. Bueno, el que ens va passar, van agafar el meu pare, de casa meva, eren més aviat de dretes. I aquí a Santa Coloma no havia fet res, al contrari, per una massa. Hi havia, si te'n recordes tu, en González, castellà, aquest home era del Sometent. I sempre que veia el papa, no per que Sometent, jo no, jo tinc prou feina, que la van prenyar tant, que em diu, conyo, apunta-me. Doncs van matar tots els del Sometent i van venir a buscar el papa. Els Rojos, sí, els Rojos que hi havia aquí, el papa el van agafar els Rojos. Però bueno, que tant hi havia per uns com pels altres, deien la gent. Sí, van cremar l'església major, van cremar les monges, que també hi havia una església, van cremar aquesta d'aquí, Sant Oriol, i explicava que hi havia monges allà posades a dintre. Van trobar moltes dones, moltes monges que estaven embarassades i no estaven allà empanadades. Tot això explicaven jo, esclar, era una cria, ho sentia, però no... Això sí que me'n recordo. Anava amb el meu pare. Mira, t'ho explicaré. M'he jugat amb aquesta església d'aquí, la vella aquesta allà, aquí baix. Aquí, com van entrar, no sé qui va ser, els Rojos que van entrar, van treure, això ho vaig veure jo, i vaig fer així, hòstia, què és això, papa? Diu, vés-te'n, acaba de dir jo, era jovenet. Van treure cadires amb ties lligades, monges lligades, caletos lligats a una cadira morts, si els treien. Si lligades, sí, una cadira lligades, esqueletos, Que estaven embarassades, deien, i les empanaraven allà dintre, i allà es morien, perquè no ho sapiguessin la gent. Va ser quan va esclatar la guerra. Quan va esclatar la guerra, llavors cridaven. El meu pare hauria anat a la guerra, però li havien obert un dit i portava, això no se li curava. I el metge va dir, ni t'interessa que se't curi això, perquè si no has d'anar a la guerra. Per aquell dit no va anar a la guerra. I llavors van dir, ara vindran i per força t'hi faran anar, perquè ja van començar, els milicianos venien allà i esclar, ja van començar a agafar gent i endur-se'ls. I llavors van començar, com que aquí ja es perdia, van començar a demanar gent, van començar a demanar els de 18 anys. Jo estava a casa i el meu germà se'l van endur. I jo, bueno, estàvem molt units amb el meu germà. I llavors jo dic, on se l'emporten, on se l'emporten? I vaig anar seguint-lo fins a Sant Andreu, fins als quartels. I llavors, quan vaig arribar a la porta dels quartels, diu, mira, em vaig quedar allà i no em podien treure. Dic, no, jo vull saber on va el meu germà. Estàvem a la tarda, una tarda, la mama i jo a la botiga. I un moment va entrar la mama dintre. El regidor municipal, perquè llavors mirava, i com no va veure la mama, només va veure a mi, em diu, Cosina, és que direu-se que ton pare se'l juguen per matar-lo. A casa la reunió, venien tothom. Es venien a trobar a casa. I aquell noi diu, què us passa? Jo li vaig dir la veritat, dic, mira, Quim, es deia Joaquim, mira, Quim, passa això. Dic, he anat a buscar en Pere i en Valentí, el meu germà, dic que vagin a Sant Andreu a buscar l'oncle. Perquè l'oncle era íntim amic de l'alcalde d'aquí, d'en Boada, íntim amic. Aquell xicot diu, no hi anarem pas. Jo dic, no, per què no hi poden anar?
Diu, perquè hi ha com brots, però no brots. Els milicians per tot arreu. I demanaven el salvoconductor, perquè el podoll no deixava quasi bé passar ningú. Diu, però amb mi passarà. Sí, em van anar a tot arreu. I llavors jo me'n vaig enterar que aquest noi era un de la flamarada de Sant Adrià, ell i el seu pare. Esclar, ells tenien poder per anar a tot arreu. Sí. Van al front i un morter el va enterrar i sort que va agafar un gos, això que anaven a les retirades, amb un poblet, va trobar un gos abandonat, que era un galgo, i el va agafar. I llavors, quan el va colgar, el gos anava dels camillers amb el meu germà, fins que va llamar tant l'atenció que van dir això és que està viu. I llavors van anar i sort amb el gos, el meu germà es va salvar. Sí, cap a l'Ebro. Llavors la mama i jo ens vam anar a Can Barrueso. Can Barrueso era el seu alcalde. Doncs ell i en Boada van estar 2 dies i mig a l'Ajuntament, fins que el papa no va ser cas, perquè si el deixen, el maten. Hi va haver una comissió de fora que se'l estaven jugant. Jo era molt petita i llavors diu que em vaig posar molt malalteta, perquè la meva mare era molt peruga a la guerra. Quan sentia els bombardejos diu que no sabia on posar-se. I llavors jo m'amava encara, em dava el pit, perquè llavors es criaven més grandetes. I diu que em van sortir tot el cap ple de com uns bonys, i es veu que era de la llet que m'amava, de la por que me la prenia. I llavors van decidir els avis de portar-nos al poble. I ens en vam anar els de la meva tia Isabel, que eren 4, i jo 5, cap al poble, a la Llosa, que llavors era la Llosa, i ara sempre hem estat a la Llosa. I allà ho vam passar molt bé. Allà no bombardejaven, Sant Embargo i Xàtiva, que està molt a propet. I allà diu que hi havia uns bombardejos horribles, però allà a la Llosa no. També puc dir que, per exemple, anem al pare, quan va fer un any que havia estat allò en la guerra, també, llavors el van agafar i el van allistar. Me'n recordo el dia que el van vestir de soldat i se'n va anar per la guerra, llavors tenia 6 anys. I llavors el meu pare treballava de paleta tota la vida. I la meva mare, mentre el pare va estar a la guerra, que va estar al puesto més crucial que va ser a l'Ebro, en fi, que va estar treballant, mentre mon pare va estar a la guerra, fins que no es va acabar la guerra, va estar treballant de manobra, Fins que es va acabar la guerra vam estar allà. Sí. Llavors els papes treballaven i ens enviaven el que podien, perquè esclar la vida estava molt malament, el que podien els avis per criar-nos, diguéssim, ajudar-nos a pujar. Els sometents van matar lloses que eren 10, 15, 20, 25. Els que es van poder escapar es van escapar. Els que no van poder, ell com que... I llavors ens venien a la nit a picar. I el papa, el papa agafava la porta i l'aixecava. I esclar, em feien una imprudència, podien matar l'acte. A casa, com que van dir que hi havia nens, que si ens podíem afillar algun nen o agafar nens, vam agafar un nen refugiat de Saragossa, que es deia Fèlix, i tenia la mateixa edat que jo. I el papa i ell, tots dos anaven a la vinya, que teníem una vinya, i llavors estaven tots dos, el meu pare i ell, treballant a la vinya, i diu, senyor Antonio, échese el suelo. Diu, per què? Diu, perquè cai una bomba. Ell venia del país de les bombes, perquè el seu pare li va matar els rojos. No, els nacionals li va matar, els nacionals. Però hi havia pànic, tu diràs. I a més que els que eren petits es deixaven sortir, no podien sortir del poble. Pànic n'hi havia. Potser no el sentíem perquè érem joves i no el veies tant. Nosaltres jugàvem com a xicots, jugàvem a boles d'aquelles, bales i balins, i jugàvem, tots érem al carrer jugant, nois i noies barrejats, mare meva. Jo anava molt a l'església, que llavors hi havia un grup que em deien el Roser de Santa Teresa, i els diumenges a la tarda ens feien anar al Rosari, compte, que temps, i anàvem perquè mira, no fèiem res més. Per fer-te grandeta, llavors feien funció a l'església, i havia fet funcions molt maques. Jo la protagonista tot arreu, de debò. Els vespres, calla, que la meva mare cosia a casa i feia camises. I quan arribava a les 9 em deia,
tens de posar els botons de les camises, però esclar, jo era una criatura i tenia ganes de jugar, doncs a vegades deixava les camises i me n'anava a jugar. Quan venia la meva mare desesperada, em pagava una pallissa perquè n'havia posat els botons. Però eren les ganes d'anar a jugar. Arribar a casa i llavors què fèiem les nenes? Pues a jugar al carrer. O si no, a casa, que la mare t'ensenyava, abans les mares, a fer seu al seu costat, ensenyant-nos a cosir, a pedaçar, a sorgir mitjons, a totes aquestes històries. Pel dia de demà, que ho sapiguéssim fer, no? Jugàvem molt allà al carrer nosaltres. Fèiem barraques, cabanyes amb tota la colla del carrer, amb els nanos, jugàvem als quatre cantons, jugàvem a fer sotets, a les bales, a la pilota, tot això. Vam disfrutar molt del joc dels infantils. Doncs mira, m'agradava molt fer mitja ja. Jo m'agradava molt les labors. I a vegades agafàvem un tros de pa amb xocolata i ens anàvem a jugar al carrer. Jugar al carrer. I hi havia que la mama deia, on té la Montserrat? Jo m'agradava molt estar sola per fer les coses. I ara també. Doncs com que no teníem res per menjar, que vam passar molta gana a casa, a l'avinguda, fins als passatges hi havia horts. I llavors érem tota una pandilla. Jo els organitzava i deia, heu d'agafar un tomàquet de cada mata, perquè si no demà no en tindrem. I quan eren les 12 de la nit o així ens n'anàvem i agafàvem un tomàquet a cada mata per cada un. Jo deia, un tomàquet ja en tenim prou. Nosaltres encara, mira, fèiem, si teníem algun bé o un vedell, doncs el meu pare el matava, i si anàvem amb un camió anàvem a buscar sèmola, farinetes, per aquí dalt als pobles, i ens atipàvem d'això. I arròs amb mongetes seques que havíem plantat, i ens atipàvem d'això. I algun tall de carn. I a més a casa no vam patir gana ni res, perquè com tu tampoc en devies patir, oi? Perquè teníem gallines, teníem porcs, teníem de tot. Teníem ous, teníem 3 cabres, vull dir que jo sento dir molta gent que diu, ui, vam passar molta gana. A casa meva no. La guerra una mica magra, Una mica magra, perquè no teníem res. La meva mare marxaven amb 2 dones i hi havia un senyor que els hi feia unes espardenyes i anaven molt lluny amb el tren i portaven menjar. I jo a fer cua, jo era la que em cuidava de fer cua pel pa, perquè fèiem unes cues pel pa. Mira, passar gana. Jo a casa no n'he passat de gana, perquè ja dic que a casa hi havia molta bèstia, tocinos, gallines, conills. Quan s'acabava un tocino, el pare i jo anàvem i en matàvem un altre. Jo era la que anava a fer les cues de casa, cues de patates. Un dia vaig anar, jo sempre he sigut més plena, amb uns colors de cara vermella, i un dia vaig anar corrent a la plaça de vendre, que donaven patates. I un em diu, ¿está aquí, hace cola de patatas? Dice de ser amiga del que puede de llano. Mira com està de gorda. Jo em vaig quedar pobre de mi, però jo la cua de les patates. Gairebé. Ens faltava molt de menjar. Esclar, havies de fer recanvis. Per exemple, jo tinc peix, per dir alguna cosa, i tu tens sabó. I jo no en tinc. També jo tenia el peix i tu no tens sabó. Feien canvis així. Per la nostra banda va ser molt dura. I sort de tenir els meus tios, que tots collien, tenien una cosa o altra, i llavors ens ajudaven. D'atenció, mira, quan van entrar els nacionals aquí, nosaltres dormíem allà a casa aquests tios. I llavors ja vam veure, la meva germana diu, ja entren els nacionals. I com passàvem per la plaça, ja hi havia que canviaven la bandera. O sigui, llavors ja treien la dels rojos, que era aquella, em sembla que era vermell i negre, devia ser la de la FAI, doncs ja treien aquella i posaven la nacional. I llavors ja va ser quan van començar a agafar... Quan van entrar els soldats, quan ja es va acabar,
que van entrar tots per Sant Adrià, vindrien tots els soldats, que es van posar allà on és la plaça Catalunya, allà hi havia tots els soldats, els tanques, els moros, va vindre un moro a casa, li van donar un llençol als meus pares i van dir que l'acompanyés aquí a l'Ajuntament. I clar, nosaltres teníem por i ploràvem, ai papa, i se'n va anar a l'Ajuntament, el va acompanyar i ja va vindre i no va passar res. Jo estava jugant i va venir el meu germà i diu, va, que ens en anem al Turó del Pollo. Ens vam anar amb el carro allà, perquè com que havien d'entrar per les cases a agafar-ho tot, deia, noi, ho deia? I ens vam anar allà. Me'n recordo que passaven uns avions i s'estiràvem a terra, a dalt de la muntanya, i els ràdios tots funcionaven, que les tropes eren, no sé on, a Barcelona. Mira, i els veiem des que van entrar pel Tibidabo a la nit. Amb les llumetes veia totes com anaven caminant. I quan van entrar, doncs imagina't, pensaves, bueno, aquests què? Què faran, què no faran? Llavors ja sense dir unes barbaritats, que s'hi maten amb aquest, que s'hi maten a l'altre, i uns desastres que, bueno... Llavors, quan es va acabar la guerra, tothom venia a casa que papa estaven en camps de concentració amb una firma d'un feixista, diguem-ho, oi que en deien feixistes abans, doncs sortia de la presó. I el papa considerava feixista. Eren els rojos, els havien de matar. I amb aquestes que van entrar els moros, i només volien plata. Si els donaves plata, et donaven el que portaven. Però el problema va ser quan van entrar els moros, que van dir que els moros, que si les nenes, que si no sé què, tots tancats, totes les nenes tancades a casa perquè els moros eren dolents. Però no va passar res, perquè d'això. Llavors va vindre un jefe dels moros a casa meva, un militar, un capità, vestit de militar. I els va dir si ells deixarien fer un despatx per controlar les milícies, perquè llavors van estar ingressades al manicomi. I la mare qualsevol li diu que no, tu, quina por, i el papa. Diu, bueno, diu, mira, si ustedes nos dejan estar aquí, pueden ir al manicomio a buscar la comida que quieran. Ah, què m'has dit? Clar. Pues de les detencions que van fer, pues a casa meva venien a les 2, a les 3 de la matinada la policia. Revisaven tot casa, revisaven tot i se n'anaven. A la tercera vegada li vaig dir a la meva mare, s'emportaran el papa. I diu, si el papa no ha fet res, dic, tantes vegades que venen se l'emportaran. Llavors, a la tercera vegada o quarta, van fer aixecar el meu pare i se l'enduien. I jo vaig dir, on te'l porten? Dice, vaya usted mañana a Barcelona y en una comisaría de Barcelona estarà. I amb la meva mare i jo vam anar a totes les comissaries de Barcelona pregonant. Quina va ser la casualitat que trobo i em diuen Ricardo Quim Joan Roca no, però Enric Quim Joan Roca sí que hi és. Dic, no, anem, mama, anem. Era el meu tio, que el meu tio el van agafar per política, que diguéssim. I el meu pare el van agafar perquè llavors hi havia el casal que anaven a les reunions, que era de la CNT, el meu pare. I anaven allà i se reunien. I llavors es van pensar que el meu pare va entrar i que se'n van portar els documents. I li van pagar moltes pallisses i al cap de 10 mesos van dir ja pot sortir que vostè no és el que buscàvem. Collons, que van anar per les cases, tu, i van anar plegant. I són del seu marit, aquí. I no ens feien anar davant, pam! Fotia 4 tiros davant, per s'emportava. El que s'emportava ja no tornava. I van agafar molta gent, perquè hi havia molts que s'anaven de la llengua i deien, aquest. I nosaltres anaven. Aquella casa, aquest. Molts d'aquí que encara n'hi ha un o dos que són vius. S'anaven de la llengua, eren els que descobrien els que al temps dels rojos feien de les seves. Això m'ho deia el meu pare. Saps quin ha agafat? I a la meva mare, jo era jovenet. Han agafat fulano i fulano. Aquest també? Diu, sí, també. Hòstia, aquests ja no tornaven, Nacionals, sí. Això és nacionals. Sí. Tant. Em van agafar. Home, i jo sé un senyor d'aquí, Santa Coloma, que perquè amb ell el van agafar, perquè era d'esquerres, però no el van tancar. Però el van vestir de falange, era d'esquerres,
de falange i cada diumenge el feien passar una bandereta. Això ho sé perquè no és que llavors m'hi fixés, no m'hi fixava, però la filla té 2 anys menys que jo, 3, i ella m'ho explicava. Vull dir que sí, en van fer. Bueno, parlaven entre els veïns, un que hi havia davant de casa, que era molt de polític, i aquell se n'anava al camp de la Bota a veure com mataven, i llavors venia i ens ho explicaven. Els ho explicaven als meus pares, que anava a veure com els mataven al camp de la Bota, aquí al Poble Nou, em sembla que era. No és una anècdota, és una realitat que li va passar al meu tio. El meu tio treballava en Monfont, i anem a dir des de xavalet, que estava treballant a la palleria i tal, i quan va acabar la guerra va tornar a treballar a dintre de la palleria. Al poc d'estar, el temps d'estar, que ja havia acabat la guerra, que estava fent la seva vida normal i tal igual, doncs que gràcies al senyor Font no se'l van emportar i amb una regatora els hi fotien 4 tiros i els deixaven allà a la regatora tirats. Gràcies al Font que el va salvar, perquè l'anaven a buscar a fotre-li el passeillo. Com per exemple tots aquells que van estar teletrabant-ho per lo que fos, per un xivatasso, per lo que fos. La clavaven al camp de la Bota, al camp de la Bota van matar molta gent. El meu tio van estar tots dos a la mateixa presó, al Modelo, i una de les nits van deixar anar el meu tio a veure el seu germà, perquè al camp de la Bota, que era a Sant Adrià, el van afusellar i el van deixar despedir. Però el meu sogre no, el sogre era d'aquests de darrere, saps? El gat era de la CNT, d'aquell de la CNT. Ella devia estar a la Modelo, el sogre. Va estar 15 anys, no, 15 mesos a la Modelo, per ser miliciano. Saps què feia? Les cues que feien per anar a buscar el pa i tot, era que se'n cuidava miliciano, però sense arma. Vostè va, vostè a la cua, vostè aquí. I clar, el van calar i el temps de l'època que van agafar a la Modelo. Senties mort i que van mort i tot això. Això és un patir per les que sí. És petit, el que passa que nosaltres érem més petits, més jovenetes i no sofríem com les persones grans. Això és com ara passa.